Avui ens acompanya al plató de Territori la cantant, pedagoga i moltes altres coses que he trobat al teu currículum, la de Maris Gelabert. Maris, benvinguda. Gràcies, encantada d'estar aquí amb vosaltres i just amb aquesta data tan important dels 200, estic privilegiada d'estar aquí rodonida. Amb vosaltres. Jo que ho hem mirat i dic, no, que em portem 200, déu-n'hi-do, un darrere l'altre. Perfecte. Maris, tu treus el teu primer DVD. Tens molts discs, però ara traieu un primer DVD. Com neix aquest projecte de fer un DVD? Doncs era una idea que teníem des de feia molt de temps. Com saps, sempre havíem treballat, com bé dius, amb el tema d'àudio, però el tema de les imatges ens feia com una mica de respecte, perquè no ho havíem fet mai, i també bueno, ens imaginàvem que era molt complicat i no teníem sabíem ben bé com poder-ho portar a terme. Però era una idea que sempre teníem, perquè fer les cançons amb imatge, i especialment per nosaltres que treballàvem amb nens petits, sabíem que seria molt interessant, i era una demanda que també teníem per part de pares i de mestres, que ens deien, ostres, si es poguessin tenir aquestes cançons amb imatges i veure com es fan els gestos i com es ballen i com es fan, i era un projecte de feia molt de temps. Ha estat laboriós de fer? Perquè no és el mateix un CD que un DVD. Sí, sí, ha estat laboriós, però hem treballat molt bé perquè hem tingut la sort de trobar-nos amb un equip de gent propera, a més, que, com han sigut el Jordi Call, que ha sigut el realitzador, la Marta Castells, que ha fet tota l'escenografia i tota la part d'Atrezzo, i hem sigut un equip de producció que ens hem posat de seguida d'acord, que hem tingut idees molt comunes i hem treballat molt a gust, i a més hem treballat amb temps rècord. Aquestes imatges són de la presentació del DVD que es van fer a la Nau Veu de Granollers, ben a prop d'aquí dels estudis de Vallès Oriental Televisió. Què tal va anar l'estrena d'aquesta presentació? Bé, no sé si ho saps, però vam omplir la Nau Veu. Sí, ho hem vist, estava ple, mira, sí, que sí. Tot això que veiem en fosc és quitxalla. Nens petits, mira, les veuen. Sí, no, va ser, no. Va ser molt maco i em va saber greu també perquè va quedar gent fora. Però la veritat és que no ens esperàvem que vingués tantíssima gent. Per una part, havien tots els mecenes, que mira, aquí tenim la gent de l'equip de producció, hi havien tots els mecenes que ja eren a prop de 350 entrades que ja sabíem que vindrien. Que eren segures, clar. I després tota l'altra gent que va venir de la comarca, de Granollers i tot això. I va saber greu que es va quedar petit, però bueno, ja farem més coses. Com és el DVD? És a dir, quantes cançons hi ha, quins són els temes que surten? Bé, i al final vam fer 14 videoclips, i després també em sembla que són 5 extras. Els videoclips són de les cançons. En realitat vam intentar fer un recull una mica de tots aquests discos i la idea era fer les cançons més populars, les que els nens coneixen més, però també hem volgut posar algunes cançons que a nosaltres particularment ens agraden molt i que potser no eren tan conegudes i que jo crec que gràcies ara als videoclips es coneixeran més. I, de fet, ara ja ho estic veient, que els agraden molt els nens, també. El procés de gravar-los, les idees, com les vau visualitzar? Ara veurem imatges, eh? Però, clar, cada videoclip és molt específic. El procés venia ja molt donat per la cançó, on hi havia algun que també dius aquest, com el farem? Sí, sí, tot va ser començar de zero i començar a imaginar i a crear. Doncs aquests els farem. Hi havia alguns que volíem fer en l'entorn d'escola, altres que van dir, no, això a l'aire lliure i amb exteriors, altres vam decidir fer-ho a plató i ens vam inventar entre tots una història que donés coherència. Jo sempre hi havia la base de la cançó, per suposat, però hem estat molt lliures d'inventar-nos coses i de decidir, doncs, això ho fem així, i ara farem aquí, rentem les dents, jo em vesteixo així, i després passem raspalls i pastes, bueno, no sé si ho has vist, però hi ha DVDs que són com molt originals, que van pensar, vinga, fem això, i la veritat és que després, quan ho veies amb imatges, dius, ostres, doncs funciona superbé. I ens hem fet una grata sorpresa també de veure els nens, perquè han participat molts nens, molts d'ells de per aquí, de Granollers, de Cardedeu, de la comarca, I ha sigut una sorpresa veure que són grans artistes, que ho feien superbé, tenien molta paciència, ja saps que els rodatges a vegades són costen lents. Molt, s'han de repetir escenes, són lents. I superbé, tots els nens, encantats de treballar amb ells i,
i molt creatius, i la veritat és que és molt divertit Anem, Mari, si et treballant. sembla, perquè la gent també vagi posant precisament imatge a tot això que estem parlant. Anem a veure un popurrí d'aquests videoclips que apareixen en el DVD, que són els que esteu fent circular com a promoció, i així veiem quina és la feina que ara també té imatge, a més de música, de la Damaris Gelabert. Doncs jo vull ser en Miguel Estragó. Fosquí de taüll, m'ha picat a l'ull. Un mosquit de llinars m'ha picat en el nas. S'arriben a ciutat un cavaller i un drac. Són alguns tastets d'aquestes imatges. La dama ja em anava comentant cadascun del videoclip mentre anàvem veient. A veure si sóc capaç de recapitular tot el que hem anat dient. Primer de tot, el que comentàvem, la qualitat de les imatges surt, bueno, són excel·lents, està molt bé. No és per fer la pilota gratuïta, no, però la no, veritat però és que veient el material està molt ben filmat. Una de les coses que nosaltres teníem clar, i sempre hem tingut clar, que els nens han de veure el millor, perquè ells són petits i estan aprenent i necessiten veure bones imatges, necessiten escoltar bones cançons. I hem tingut la sort de treballar amb uns professionals excel·lents i el realitzador, com et comentava, és el Jordi Call, que és realitzador del programa Salvados. I per això ell només tenia les seves vacances per fer els videoclips. I llavors vam tenir que gravar tots aquests videoclips en 4 setmanes, 5 setmanes del juliol, tot el juliol i la primera setmana d'agost. Ostres, perquè després tenia que les tornar setmanes per fer això, eh? Sí, aquí sí. N'hi hagués una de grossa. Sí, sí, i després va ser el muntatge les altres setmanes d'agost i el pobre després, al setembre, va començar a salvar dos, o sigui que s'ha quedat sense vacances, quasi. Entre tot el material, un dels aspectes que també comentaves, per exemple, veiem les imatges d'aquells nens amb les seves mares que feien aquell massatge en cercle, en un lloc molt chill out, sí. Tot allò, on està filmat, com es va sí, filmar? Sí, doncs es va filmar a la nau dels Castells, a Santa Agnès de Maranyanes, i ells tenen un espai allà molt gran enmig del bosc, i la Marta, bueno, va muntar tot això tan bonic, no? aquesta carpa amb aquestes catifes i llums, i la veritat és que va ser molt maco. Vam estar tota una nit rodant. El videoclip comença amb uns ratolins que estan en stop motion, o sigui que a les 5 del matí estaven fent els ratolins allà, i la veritat és que els nens i les famílies ho van fer superbé, perquè era la nit, era una nit molt maca de juliol amb una lluna preciosa, i va ser també molt maco, però bueno, una va ser a la nit i l'altra, la del bon dia, va ser super d'hora del matí. Ens vam llevar a les 6 del matí per enganxar el primer moment del bon dia, quan es desperta la nena, i vam filmar-ho a dalt d'un terrat de Cardedeu. I els mosquits que apareixien, val, aquests eren ficcionats, però realment us van picar. Els van picar molt, els mosquits, també, això. Era el juliol i vam pujar allà a Santa Fe del Montseny, tu ho has reconegut, que era allà al Montseny. El pont, eh? És molt, molt mític, aquell pont de fusta. Sí, sí, i ens van picar els mosquits de veritat, eh? Però va ser molt divertit el rodatge, també. I entre els nens que apareixien, hi ha alumnes del Pere Anton? Sí, a la cançó de Rentem les dents,
Vam pensar, bueno, com que aquí és una cançó que sona en plan Big Band, doncs per què no busquem una Big Band? I sabíem que l'Escola Perenton té Big Bands organitzades a les classes i vam, bueno, tot que eren vacances ens vam posar d'acord amb l'Ara Ferrés i tal, i al final vam aconseguir que vingués un grupet d'aquests nens a fer de Big Band, i com ho has vist, ho van fer superbé. Una de les coses que em sorprèn és que realment cada videoclip té molta personalitat per si mateix, que no és el producte sencer té coherència, però al mateix temps cada videoclip sembla un projecte molt independent un de l'altre, que això també devia ser difícil, a part de que a l'hora de produir-ho també devia ser difícil. Sí, la veritat és que jo encara al·lucino de com vam poder fer-ho en tan poc temps i amb tantes, això, tantes idees diferents, exteriors, interiors, plató, a Santa Fe, al matí, a la nit, no? I tantes coses diferents, però la veritat és que em sento molt privilegiada i afortunada d'haver treballat amb un equip tan maco, tan creatiu i haver tingut aquesta possibilitat de fer videoclips tan diferents i, a més, que ara jo els veig i m'agrada moltíssim. El DVD, ara, el posareu en circulació. Com anirà tot plegat? Com es troba el DVD? Com el fareu circular? De fet, ja està a les botigues des de fa un parell de setmanes. Es ven a través de la nostra web, també, de totsona.com, i a les principals botigues a Granollers, doncs, està La Gralla, Different Disc, i després està, doncs, a les grans superfícies de Bacus, Fnac, tots aquests llocs. Jo el que he vist per l'iTunes són els teus discs, que en tens 12, sí. Si els he comptat bé. Sí, 3 d'ells, a més, crec que són en castellà. Sí. És a dir, que hi ha versió catalana i hi ha versió castellana. I tot això amb el projecte Tot Sona. Que això del projecte Tot Sona, ens hem de parar un moment a explicar-ho, perquè és una cosa molt concreta, no?, el projecte Tot Sona. M'ho pots explicar tu, perquè... Sí, el projecte Tot Sona va començar fa 15 anys, vam celebrar 15 anys aquest estiu, vam fer una festa a Sant Hilari Cardedeu per celebrar-ho, i la idea era una mica crear totes aquestes cançons amb la idea de que les cançons i la música serveixen per comunicar-se amb els més petits i per donar consignes clares de coses que han d'aprendre i d'idees que els grans volem transmetre als petits, o simplement per jugar, per treballar aspectes motrius. La idea de que la cançó és un mitjà de comunicació entre nosaltres i ells, un mitjà de comunicació, a més, que porta molta afectivitat i moltes emocions. Als nens els agraden tant les cançons perquè són afectives, venen des de les emocions. La melodia és clarament una comunicació per ells molt de les emocions. I per això retenen també tota la informació que ve a través de les cançons. I la primera idea, bueno, anem a fer aquest tipus de cançó més de treballar hàbits, de treballar aprenentatges bàsics, perquè en el repertori català, en principi, no hi havia gaire d'aquest tipus de cançó, no? I en altres països sí, no? Sí, veient el popurrí, la cançó del bon dia, de pel matí, dels hàbits que s'han de fer, les lletres de l'abecedari, els dies de la setmana, barrejar també molt, no?, això, la part didàctica amb la part més lúdica. Sí. Una cosa amb l'altra. I a més, crec que també parleu que és el primer llenguatge, la música. Això com... O sigui, primer llenguatge, què vol dir que és la... Primer llenguatge. Quan un nadó neix no sap parlar, però sí que es comunica amb una veu cantada que fa sons, que fan sons ascendents, sons descendents, i quan tu comences a comunicar-te amb un bebè el que fas és parlar-li amb una veu musical. I que té unes característiques concretes, que normalment és més aguda i més melòdica. I fas... I el nen et contesta amb melodia, també, perquè la melodia, la música, és el primer que tenim. Llavors, per això és essencial que en aquesta primera fase del nen, que és realment molt musical, tinguem eines i recursos per comunicar-nos amb ells. Perquè des de la cançó treballem molt el vincle afectiu, però treballem altres coses superimportants, com és això, el desenvolupament motriu, el desenvolupament de capacitats cognitives, en realitat tota la globalitat del nen, no? Tot el desenvolupament global es pot arribar a través de la cançó. Tota la part creativa que poses en el DVD i que has posat en tots els CDs, bueno, vull imaginar que la majoria la neix també a Cardedeu, que és on tens l'estudi, on ho fas tot. Nosaltres la vam anar a visitar aquest mateix any per veure, doncs, com és el lloc on la Dama Rigelabert, doncs, idea tots aquests projectes que avui hem vist amb imatges.
Veiem aquesta visita com va ser. Damaris Gelabert és l'ànima del segell discogràfic Tot Sona. Fa 15 anys va unir les seves dues passions, la música i els nens, per crear un mètode d'estimulació musical per a infants de 0 a 6 anys. Amb la convicció que la música és el primer llenguatge dels nens, la seva forma d'ensenyar no només aporta aprenentatge musical. La música és un mitjà de comunicació, per nosaltres és el primer llenguatge del nen i per això entenem que quan treballem amb la música i amb la cançó estem estimulant amb el nen a nivell global, en l'àrea motriu, en l'àrea emocional, en l'àrea cognitiva, en totes les àrees del seu desenvolupament. Per això involucren la família en aquest mètode que Gelabert va crear fa 7 anys i que des de llavors ja s'ha implantat a 60 escoles de tot Catalunya. Aquest curs, quan l'estudi ha complert els 15 anys, ha començat a oferir cursos per a pares i fills. Ara, per acabar de rodonir aquest 15 aniversari, Tot Sona vol fer arribar el seu mètode i les seves cançons a més famílies. Per això han començat una campanya de micromecenatge a Verkami que els ha d'ajudar a produir un DVD de videoclips amb els temes més coneguts. Canta! Sentim que les nostres cançons són molt reconegudes, que molta gent ja es pensa que són populars perquè les canten a les escoles als nens i moltes vegades no la vinculen amb nosaltres i no saben que darrere d'aquestes cançons pues, hi ha uns autors que viuen aquí a la comarca i jo penso que els vídeos ens ajudaran molt en aquest impuls de dir, bueno, som nosaltres, estem aquí, hem fet aquestes cançons i podem seguir i seguirem fent més cançons, no? Amb un terç del pressupost aconseguit, encara queden 19 dies per participar-hi. M'han passat. Això era el juliol, eh? Sí, vull sí. Dir, ara estem aquí i el DVD està fet i n'estem parlant, que és el bo. Una altra cosa per això de les que volia parlar també és que precisament l'escenari de la presentació, la 9B1, també ha estat escenari d'una fira de recursos pedagògics a la qual participaves, que, si mal no vaig errat, era com compartir aquests coneixements amb altres persones, no? Com ha anat aquesta fira de recursos pedagògics? Bé, ja portem 2 anys i espero que puguem seguir endavant amb aquest projecte. I la idea és això, no? Jo penso que una mica com nosaltres, que quan vas començar tens una idea i ara dius, bueno, aquesta idea que vam iniciar doncs cada vegada és més reconeguda, hem arribat a les escoles, el que estem fent és útil. Penso que també hi ha molts recursos musicals que potser altres persones estan fent i que necessiten el suport d'altra gent com nosaltres o com altra gent que ja estem més consolidats per donar-los a conèixer. I la idea de la fira és que tothom que tingui idees, que estigui treballant per fer més recursos musicals en el món infantil, doncs els pugui compartir i els pugui exposar i puguem tenir tots aquesta riquesa de materials que estem fent entre tots. Crec que tenim algunes imatges, allò quan puguem veure com ha estat aquest ambient de la fira, perquè realment donava gust per lo que es veia, que s'ho passàveu bé, vull dir que era una cosa que estava allò ben treballada. Damaris, i escolta, concerts, espectacles, a partir d'ara, què és el que toca? Sí, jo estic molt contenta perquè les presentacions estan anant molt bé. Ja hem dit que la 9B1 es va omplir. Aquí tenim, perdona, sí, aquí tenim això va algunes, ser la... algunes d'aquestes imatges de la Fira de Recursos Pedagògics. Sí, sí, aquest és el taller de percussions diferents. I van tenir un grup de mestres amb moltes ganes, molt motivats d'aprendre, i això la veritat és que és molt gratificant. No? Em comentaves això de projectes propers? Doncs això, tenim durant tots el mes de desembre i primera setmana del gener, tot de presentacions, hi ha una petita gira per Barcelona, Lleida, Girona, estarem també a Reus, estic fent també algunes presentacions als FNACs, o sigui que, bueno, ara és la presentació del DVD i després jo segueixo fent concerts i no sé ben bé com anirà després del gener, però ara estem concentrats en presentar el DVD. Vivint el moment. Vivint el moment, sí. Doncs, Damaris, haurem d'anar acabant aquí l'entrevista. T'agraeixo molt que hagis vingut aquí a parlar-nos d'aquest projecte, que esperem això que vagi molt bé, de cara a aquest Nadal també imagino que serà una bona oportunitat.
i que seguim escoltant moltes coses teves. Doncs moltíssimes gràcies. La idea del DVD principalment és això, és canta i dir-li a les famílies que aprofitin, ara que ve una època per cantar tots junts plegats, que cantin, perquè cantar ens fa créixer, aprendre cantant és molt fàcil, cantar ens fa sentir bé i cantar és estimar. I això. No es pot arrodonir millor, només amb algunes imatges més, aquestes del DVD.